Álvaro, Álvaro, desperta, que estem a la ràdio. Però què fas, que t'adorms? Bueno, no, que m'he liat, que m'he liat. Com que et vas liar? Però si jo em vaig sortir, si no hi ha llocs per sortir. Estem en plena pandèmia. No, bueno. Aquesta setmana a l'Ull Tarragoní ho tenim tot preparat per parlar de l'oci nocturn i ho fem acompanyat d'aquests dos personatges. Tot això i molt més a l'Ull Tarragoní. Moltes vegades s'ha qüestionat l'oci nocturn aquí a la ciutat de Tarragona, si el soroll, si n'hi ha molt, si n'hi ha poc i com hauria de ser. I precisament volem parlar d'això avui amb dues persones joves, amb la Paula Jansà. Molt bon dia, Paula. Molt bon dia, Marina. I amb el meu padawan, l'Álvaro Rodríguez. Molt bon dia. Molt bon dia. Com esteu? Tenim padawan en directe. Sí, home. Sí. La... Un cop va dir pollito, va evolucionar. Exacte, l'estima s'ha de fer notar. Vinga, Paula, tu que ets més gran, ets més iaia. Vas arribar a anar mai al port de Tarragona? No. Bueno, de fet, sí, vaig anar alguna vegada, però perquè hi havia sales que te les deixaven reservar, pues, típic de graduació de l'escola i aquestes coses. Però és veritat que els meus pares sempre m'han parlat molt bé del port fa molts anys. Anys i... 90 i 2000, eh? I ara ja, quan jo ja sortia, ja no... Tu sí que vas arribar-hi? Jo havia arribat a les acaballes del port als meus inicis de començar a sortir, però ja no era un lloc que diguéssim molt segur. De fet, passes caminant i veus que hi ha restes del que hi va haver en el seu moment, però que ja no queda absolutament res. Tu, Álvaro, això, llunyíssim. No, perquè jo, a més, quan vaig arribar a Tarragona, me'n recordo que allò del port era com una llegenda que tothom parlava. Bueno, els més veterans de la residència parlaven com del port. Oh, abans sí que molava, però jo no vaig viure res. La russa, crec que vaig estar un cop. A veure, va, Álvaro, això ja va més per tu. Com creieu que és l'oci nocturn a Tarragona? Perquè tu ets de fora i vas aparèixer aquí, va. Com ho has vist, tot això? Ara és molt complicat, eh? Ara pràcticament no existeix, però... Abans de la pandèmia, com creus? Parlant de l'oci prepandèmia, aquí els meus amics, tots els meus amics que he fet aquí a Tarragona són de fora, són gent que han vingut a la universitat. I sempre em s'han queixat molt de com és l'oci nocturn, perquè no hi ha una vida, jo crec, que sigui la que mereix la ciutat, trobàvem, perquè és una ciutat gran, és una ciutat amb bona temperatura, és una ciutat que podria tenir molta vida. I per la nit, bueno, quan ets universitari tens el Highland, que és un joc on, bueno, mític joc universitari, i ja està, i el cau. Però no hi ha com un carrer on estigui tot concentrat, com pot haver en altres ciutats, que pots anar d'un lloc a l'altre, que hi ha videt al carrer. Això jo crec que és el que falta. Uh-huh. Paula, tu com ho veus? Tu sí que has viscut carrer tot concentrat, això nosaltres sí que ho hem viscut. Sí, sí que ho vam veure, però és veritat que ara parlo prepandèmia, eh? L'oci nocturn a Tarragona fa paneta. O sigui, negaré haver-ho dit, perquè... Però és que te'n vas a Reus... I és que és una altra cosa. Te'n vas a Salou i és una altra cosa. Jo no ho volia dir, eh? Claro, en Salou no ho podem comparar perquè a Salou hi ha molta més tradició, eh? Vale. En Reus ho accepto que ho comparem. Vale, però ho comparo amb Salou no a l'estiu. Ho comparo amb Salou a l'hivern i igualment segueix a venir més ambient. Clar, a mi em sap greu perquè realment... I a més, jo sóc la típica que sempre quan s'ha d'anar a algun lloc, s'ha de sortir i tal, jo sempre voto Tarragona perquè per la comoditat del que implica estar a casa meva sense haver d'agafar cotxes ni res. Però al final és veritat que no hi ha molt per escollir. Surs del Highland, del Tòtem, del Cau, ara que van obrir el Blooms... I ja no hi ha més. I a més, és que la cosa és que... És el que diu l'Álvaro, que tampoc és un lloc on hi hagi molt acumulats. Ara te'n vas al Tòtem i si no hi ha ambient al Tòtem o no t'agrada, te n'has d'anar fins al Blooms, si no passes pel Cau i dius, i ara què faig perquè no m'ha convenç res, eh? I llavors, és veritat que l'oci nocturn a Tarragona està poc cuidat. Ara ho comentaves, això fa que la gent jove, en general, agafi més el cotxe i es desplaci més per sortir a Tarragona, creus? Jo crec que sí. Penso que sí. En tot el que comporta, haver-te de moure a les nits. Vale, ara aquí t'estic parlant d'hivern, perquè és veritat que l'estiu... L'estiu és molt diferent de festa major, l'estiu normalment. Exacte. Jo també soc de festa major i llavors tothom agafem el cotxe, hi ha el típic que no veu i ens n'anem perseguint orquestres i tot pel Camp de Tarragona, que és molt, molt divertit. Però és veritat que l'hivern... jo crec que es depèn, però sí que incita que molta gent... Pues això, o te'n vagis a Salou o te'n vagis pues, a algun altre lloc... i t'impliqui que hagis d'agafar el cotxe perquè, no ens enganyem, la gent no agafa el transport públic per anar a Reus per la nit. Mm-hmm. Álvaro, tu com ho veus? Jo crec que sí. Jo recordo moltes nits que anàvem a Salou, a més de fora, i eren com les nits especials i agafant taxi fins i tot, perquè nosaltres hem estat aquí molts anys que no teníem cotxe cap,
i al cap i a la fi un taxi paga 5 euros per persona i t'anaves a Salou o t'anaves a altres puestos on sí que hi havia una mica més d'ambient, semblava. Què falta a la ciutat, Álvaro, tu que ets de fora? Pues no sé molt bé què falta, perquè o sigui, falten, jo crec, això que he dit, no? Com un carrer, jo crec que aquest carrer que ara hi ha a la Part Alta, on quan van obrir el Blooms començava a generar-se una mica aquest ambient, entre la gent que sortia del Caos, sortien del Blooms, i, hi havia ahí certa dinàmica, i que realment sigui un carrer on puguis tenir un puesto on fer un beure de forma barata, un altre on ballar, un altre on jugar un billar o el que sigui, i que hi hagi un ambient a un carrer com es troba a altres ciutats com a Reus, que no la volia esmentar abans, però és que és veritat, allà al voltant de la plaça Mercadal hi ha un ambientillo que no és l'ambient propi dels bars, sinó ja és la gent que està al carrer. Jo crec que a Tarragona li falta això, li falta un lloc on la gent que vulgui sortir de nit pugui estar i estigui al carrer. Però a Tarragona, sense tenir aquests carrers, ja hi ha hagut més d'un cop queixes sobre soroll i oci nocturn als voltants del Cau, al Bloomsbury, també hi ha hagut diferents problemes, que ho hem explicat aquí a Ràdio Ciutat diversos cops. Paula. Clar, és que la part positiva que hi ha de tot això és que al final, a la plaça de Font i tots els voltants de la plaça de Font, hi ha molts llocs on pots anar a prendre alguna cosa, tal, fins a les 2, 3, i de fet, al costat del Cau, l'Alquimista, vull dir que hi ha el Déjà Vu, hi ha tota la zona del final dels Sedassos, la plaça de la Font i tot això, hi ha un munt de llocs on pots prendre alguna cosa, tal. El problema arriba quan són les 2, que ja aquests llocs comencen a tancar, que tu vols continuar la nit i no tens opció de continuar la nit tret dels tres llocs que hi ha, que hem mencionat abans, i que a més és que no sortim d'aquí. Llavors, què li falta? No sé exactament què li falta, però tenim una zona del port que ho dèiem al principi, que està totalment abandonada. És que tu te'n vas a córrer o te'n vas a passejar pel Miracle i arribes a la zona del port i és que no hi ha... O sigui, és que tota la part de baix està tot abandonat, entre cometes, són tot edificis que es nota que allà hi va haver algun lloc per sortir, però que tot queda, és que no hi ha res, és que no s'ha aprofitat ni per fer botigues, ni per fer, jo què sé, restaurants, i és una zona que es podria habilitar perfectament. Però clar, no sé què implica habilitar tot allò, però si va ser en el seu moment, suposo que ara tampoc deu ser molt complicat tornar-hi a posar alguna cosa, no? A més, en aquest sentit, el port era un bon lloc, no? Perquè no hi ha veïns, vull dir, no molestaves. Clar, a mi m'agrada molt la Part Alta, però entenc que per sortir de festa potser és millor aquesta zona, que jo també entenc els veïns de la Part Alta, jo no vinc a la Part Alta, però entenc que si tu tens ganes d'anar-te'n a dormir un dissabte perquè l'endemà treballes a les 6 del matí, et toca una mica la moral que hi hagi gent fent xivarri pel carrer, perquè és inevitable que la gent s'hi surt, s'hi veu, tal, faci soroll pel carrer, i a més és la típica zona on, com deia l'Àlvaro, ens amuntonem tots perquè és on hi ha tot l'ambient, com si diguéssim. És veritat que el port seria una bona forma de que ningú es queixi, perquè a més és això, no hi ha edificis, no... Ja l'havia el tren, separa tot, vull dir, no... Hi ha la platja, vull dir que no... Álvaro, podem dir que Tarragona és una ciutat avorrida? Pues jo l'he descobert amb el temps, però he tardat 5 anys en descobrir com gaudir de Tarragona. És complicada, jo crec que Tarragona està molt feta pels tarragonins i la gent de fora és difícil que trobem on està l'ambient i on tu pots passar bé. Sí que és veritat que per mi la sensació dels primers anys venies de fora i dius com pot ser que una ciutat amb tanta gent, perquè és una ciutat prou gran, no tingui tant ambient i les festes que fèiem i la diversió que teníem era de sortir el nostre grupet junts i no juntar-nos massa amb la resta. Paula, Tarragona està feta pels tarragonins? Això m'ha agradat, Està feta pels tarragonins? Estarà feta pels tarragonins. Jo mai et diré que Tarragona és avorrida perquè no ho penso pas durant el dia. És veritat que per la nit pues, se li ha de donar una mica un tom o un tal per intentar pues, recuperar el que hi havia abans, perquè és veritat que en els últims temps... És que a més, ja no me'n vaig tan lluny, Marina. L'època que marxàvem i parlàvem l'altre dia a la llar del Pernils, que ho vam comentar just a la redacció, perquè no sé qui va comentar que es tancava o que el traslladaven, no recordo què. Sí. Tota la zona del Palau Firal, voltants de Reus... Els carrerons, sí. Tot allò, fa quan nosaltres teníem 16 anys o així, era al final on hi havia l'ambient. L'ambient a la Part Alta s'ha traslladat com a més tard. A mi m'ha donat la sensació que quan m'ha fet més gran ja ha sigut cap a la Part Alta. Però quan érem més jovenets, i tampoc t'estic parlant de tant de temps enrere, i aquesta zona, jo fa que no la trepitjo, perquè també doncs, va passar el mateix. Al final, els restaurants, els llocs d'ambient van acabar tancant, també. Però no és avorrida Tarragona, no és durant el dia, no ho és, i hi ha moltes coses per fer.
Us preocupa que aquesta situació pugui deixar Tarragona sense oci nocturn? Perquè és molt complicada aquesta situació. Pensem que porten gairebé 2 anys, no 2 anys, perquè van tenir l'impàs aquell del mes de juliol passat, que van obrir 3 setmanes, crec que eren, que no han pogut obrir cap discoteca, ni bar de nit, ni pràcticament res, Álvaro. Home, jo crec que ha de ser molt, molt difícil, o sigui, jo no voldria fer números, però clar, està més d'un any tancat un negoci que depèn més exclusivament dels caps de setmana, de 2-3 dies, pues és molt difícil. Hi ha locals com el Bloomsbury, que a més van obrir fa poquet, que no sé si tindran... Perquè el cau jo crec que per històric es mantindrà viu, i perquè també s'han apanyat una mica i han tret la terrassa i encara han aguantat, però clar, els que són exclusivament de la nit, com el Totem o el Bloomsbury, no sé si podran aixecar la seva persiana. Paula? A mi em preocupa, sí, clar que em preocupa, perquè a més és que nosaltres que treballem aquí dia a dia ho hem vist i hem parlat mil cops amb ells i ho estan passant molt malament perquè a més no reben ajudes i tot el que comporta la pandèmia. Però tinc l'esperança o vull creure que hi ha molta gent que pensa com nosaltres i que sap que s'ha de reviure la ciutat per la nit i que al final l'oci nocturn maneja molts diners quan va bé. I jo crec que interessa que la ciutat tingui oci nocturn i, per tant, vull pensar que no el deixarem morir i que en algun moment això... Però també crec que hi ha d'haver feina per part d'administracions. Ja per anar acabant, creieu que aquest estiu ens deixaran sortir, així com ha dit Pedro Sánchez, president del govern espanyol, una abraçada a Pedro Sánchez des d'aquí sempre, o com diuen des de la Generalitat al Procicat, també una abraçada al Procicat sempre des d'aquí, Paula? Home, jo penso que l'any passat estava molt pitjor, bàsicament no hi havia vacunació per lo menys i coses així, i ens van deixar sortir. Jo recordo sortir l'any passat a Blooms, a l'estiu, tots amb mascareta, tal, quan anaves... Sentats. Bueno, de tant en tant et deixaven aixecar, però tampoc te creguis que molt. I t'anaves baixant la mascareta i així una mica... Però jo crec que aquest any serà diferent. Bueno, de moment ja hem vist que hi ha festivals, que ja pots estar de peu, que et farà el test d'antígens, tal. Vull creure que aquest estiu les coses... Bueno, si ens estan plantejant treure'ns la mascareta i tot, doncs vull creure que aquest estiu les coses seran millors que l'estiu passat i que podrem fer alguna cosa. Podrem llapar baranes, Álvaro, aquest estiu? Home, jo crec que tant no, però jo sí que estic molt, molt esperançat amb aquest estiu, perquè és el que diu la Paula. Ja l'estiu passat va ser molt... Bueno, hi va haver algun moviment diferent i ara realment els indicadors que els estic seguint cada dia estan molt bé. Álvaro Rodríguez. Ho ha volgut dir, el noi de les dades. No, i és veritat, i la vacunació va en marxa i també jo crec que s'ha demostrat que potser el lleure nocturn, si és tancat, pot ser un problema, però si és en obert, tampoc és que sigui una font de contagi molt gran. Jo crec que estic molt esperançat, no vull donar-me l'hòstia després, però jo crec que aquest estiu serà diferent. Festes majors o algun tipus de moviment així jo crec que tindrem. Clar, aquesta és l'altra. No sabem si seran festes majors o serà com a tal discoteca, pub i... Festes majors n'hi haurà. Això està... vull dir, però hi haurà model molt similar a l'any passat, les que es van poder fer de sentats. De moment, això és el que es parla, models de així asseguts, aplaudint... I com els concerts de mi cap de setmana. Exacte, excepte Crim, que hi va haver una mica de moviment. Però bé, jo tampoc entenc, si estàs assegut i t'aixeques i estàs al teu lloc, no crec que contagis menys o més. Moltes gràcies, Paula Jansà. Ens veiem aquest estiu a l'Os Nocturn. Exacte, moltes gràcies, Álvaro Rodríguez.